Castanyes, panellets i moniatos són els productes típics de la castanyada. Aquesta tradició catalana conviu amb la festa americana de Halloween, que té molts seguidors, sobretot entre els nens i els joves. Bona nit. Comença el procés d'elecció i nomenament de la figura que representarà la Sindicatura Municipal de Greuges. Des d'aquest dilluns i fins al 21 de novembre es poden presentar les candidatures a títol individual o a través de qualsevol associació o entitat, presencialment o a través de la seu electrònica. El Terrassa continua sense trencar el malefici de guanyar fora de l'Olímpic. I ja són més de 10 mesos de no fer-ho. Aquest diumenge ha perdut el camp de l'Escó per 2 a 1, malgrat començar el partit avançant-se en el marcador. Exhibició dels Minyons a la Diada de Sant Narcís a Girona amb un 3 de 9 amb folre i agulla, un 3 de 10 amb folre i manilles, carregat, un 5 de 9 i un pila de 8. El 20 de novembre els Minyons celebren la seva diada a Terrassa. Castanyes i moniatos són dos dels ingredients principals de la castanyada. La clientela és fidel a les parades de tota la vida. Els preus es mantenen com en anys anteriors. La tradició catalana conviu amb la festa americana Halloween, que té molts seguidors, sobretot entre els nens i els joves. Avui és el dia que els terrassencs menjaran les castanyes, els moniatos i els panellets malgrat la forta presència de la festa americana de Halloween. Hi ha molts agarencs que es resisteixen a deixar de gaudir d'unes bones castanyes cuites a algun dels punts emblemàtics de la ciutat, com per exemple la Rambla d'Ègara. Allà encara hi ha cua per comprar i menjar un bon grapat de castanyes i algun que altre moniato que mantenen el preu des de fa anys. La clientela és fidel i les cares són conegudes any rere any. La mesura estàndard quasi sempre és un quart de quilo a dos euros i mig. Ha habido mucho fuego por allí por Galicia y todo eso, entonces las castañas vienen más caras. Entonces, los que perdemos somos nosotros, porque desde que empezó el euro resulta que lo seguimos vendiendo al mismo precio. Claro, nosotros nos suben las castañas, suben el carbón, el papel, después rajarlas. Cuando las pesas de cruda asadas pierden 200 gramos o más por kilo. Claro, y seguimos al mismo precio. Aquesta parada fa servir castanyes gallegues perquè són més gustoses. A més, aquest és el primer Tots Sants després de més de 40 anys que la popular castanyera Josefina Alonso no forma part dels personatges habituals d'aquestes dates. El tercer ingredient d'aquesta festa són els panellets. Tot i la gran varietat, els de pinyons i els d'atmella són els que més agraden. El preu entre els 40 i els 50 euros al quilo. Unes piruletes de xocolata en forma de fantasma i carbassa són les úniques referències a Halloween que es poden trobar en aquesta pastisseria del passeig. En aquest establiment aposten fermament per la tradició, els panellets. Nosaltres ho volem evitar una mica, però evidentment no, no, no radicalitzem res. Nosaltres eh, ens agrada la castanyada i prioritzem això però respectem, evidentment, el Halloween i la gent que vulgui fer Halloween. I és que poques seran les taules que aquesta nit de castanyada no tinguin per postres uns panellets. A la majoria de les famílies, en gastronomia, la nostàlgia tira més que les novetats. Home, el tema panellets és una cosa molt tradicional, el panellet és una cosa que... molt clàssica, molt típica, però que a la gent ens agrada. És un inici de tardor, sembla que, que ens marca molt una època, i el panellet és un tema clàssic però que agrada perquè ens torna molt als orígens i la gent agrada el tema aquell, és molt record, la castanya, el panellet, marca una tradició. Tot i que cada any s'experimenta amb sabors nous, sembla que els paladars dels terrassencs el que més els agraden són els clàssics. D'entre tots, el de pinyons s'endú la palma. A veure, novetats eh, sí i no, però hem de dir que bàsicament el panellet és el pinyó, ametlla, coco, xocolata, eh, maduixa, taronja, aquests són els clàssics, codony, vull dir, en algun de tant en tant, però la gent segueix reivindicant els clàssics. De panellets en podem trobar a forns i pastisseries des de mitjans d'octubre, però els dies més forts de venda són els de finals de mes. Aquest any, a la majoria d'establiments, els preus varien entre els 40 i els 50 euros al quilo. Des d'avui fins al proper 21 de novembre es poden presentar candidatures a ocupar el càrrec de síndic o síndica municipal de Greuges. Es pot fer a títol individual o a través d'una associació o entitat, de forma presencial o a través de la seu electrònica. Posteriorment la ciutadania podrà votar aquests noms. Comença el procés d'elecció i nomenament de la figura que representarà la sindicatura de greuges de Terrassa. Des d'aquest dilluns i fins al 21 de novembre es poden presentar les candidatures a través de la seu electrònica o bé de forma presencial en qualsevol dels punts de registre de les oficines d'atenció ciutadana, dins l'horari d'atenció habitual. L'ajuntament impulsa aquest procés, vacant des del passat 11 d'abril, data en la que Isabel Marquès va deixar el càrrec. Les candidatures es poden presentar a títol individual o a través de qualsevol associació o entitat. Caldrà justificar el compliment de les condicions d'elegibilitat i anar acompanyades d'un document de motivació i un projecte que desenvolupi el contingut de la proposta amb les línies bàsiques del seu enfocament. Posteriorment, del 28 de novembre a l'11 de desembre, s'obrirà la fase de publicació de les candidatures i la recollida de suports. Les que hagin estat validades se sotmetran a un procés de consulta ciutadana, en el qual podran participar totes les persones majors de 16 anys inscrites al padró. Es podrà donar suport de forma presencial fins al 9 de desembre a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la plaça Didó, mentre que a través de la plataforma virtual especialment habilitada s'allargarà el termini fins a l'11 de desembre. Amb el resultat i prèvia valoració de la Junta de Portaveus, l'elecció del candidat o candidat al càrrec se sotmetrà al ple municipal. Finalment, correspondrà a l'alcalde nomenar la persona que estarà al capdavant de la Sindicatura Municipal de Greuges de Terrassa. La Casa del Poble Manuel Linares al carrer Prat de la Riba ha acollit aquest passat divendres la presentació del llibre Nos quieren más tontos, la escuela según la economía neoliberal. A l'acte han participat els terrassencs Eduard Luque i Pilar Carrera, els autors de l'obra editada per El Viejo Topo. La publicació explica que les línies principals de qualsevol política educativa estan directament connectades amb una determinada visió del món i formen part d'un projecte global que pretén modelar la societat del futur. El llibre examina l'actual sistema educatiu, subratlla les seves intencions i denuncia les seves mancances. El eh... gran motor econòmic... Dijous s'ha celebrat a l'Escola Pia de Terrassa el tercer Vespre de les Llengües, un acte que pretén mostrar la importància dels idiomes en aquest centre educatiu. Els pares i les mares del col·legi han pogut seguir les explicacions, els tallers i les activitats per a petits i grans. També s'ha fet el lliurament de diplomes. L'anglès, el francès i l'alemany són les llengües protagonistes. En aquest sentit es posa especial èmfasi a l'Inglis Project, que serveix per incrementar el temps dedicat a la immersió lingüística gràcies a la participació de les auxiliars de conversa natives. Ja fa més de set anys que el projecte lingüístic de l'escola PIA es va implementar per donar importància a l'expressió oral i les habilitats en aquestes llengües estrangeres. El Terrassa continua sense trencar el malefici de guanyar fora de l'Olímpic i ja són més de 10 mesos de no fer-ho. Aquest diumenge ha perdut el camp de l'Escó per 2 a 1, malgrat començar el partit avançant-se en el marcador. El Terrassa ha tornat a perdre després que en la darrera jornada s'avorís la victòria en l'estrena d'Agustín Baques a la banqueta. La visita aquest diumenge al Camp de l'Escosa ha saltat amb una derrota per 1 a 2. No ha estat un bon partit dels agrencs. Les millors oportunitats al primer temps ha estat per al conjunt local, que no les ha sabut transformar en gol. Tot i així, poc després de la represa, el Terrassa s'ha avançat amb un gol de Raillo, que ha recollit un rebot dins l'àrea. L'equip de vaques, però, no ha sabut administrar l'avantatge perquè en només dos minuts l'escó ha remuntat al partit amb gols de Jonathan Toledo i Jordi Martí. Después del, del, del gol, cuando quizá más teníamos que apretar y aprovechar esos momentos de, de dudas del rival, pues bueno, te marcan los dos seguidos en, bueno, en errores que evidentemente hay que corregir. Complicado el tener el balón por el suelo, sobre todo en minuts minutos finales, porque rodava mal, el campo estava levantado i hemos intentado, pues pues abrir más el campo, meter más gente arriba, acumular para ver si alguna segunda jugada, algún rechace, pues caía en nuestras, en nuestras botas, pero bueno, no, no ha podido ser. La lesió del porter local, Sergi López, que ha hagut de ser evacuat en ambulància després de perdre el coneixement, ha aturat el partit durant 8 minuts. El Terrassa fa 10 mesos que no guanya lluny del seu estadi. Amb aquesta derrota és a la meitat de la taula, a 6 punts tant dels llocs descents com de descents. La propera jornada rep el Júpiter. El Club Natació Terrassa s'ha acomiadat del somni europeu a la segona fase de l'Eurocup. L'equip local de Baterpolo masculí haurà de centrar-se ara en la Lliga. Dijous s'enfronta al Sabadell. El somni europeu del Club Natació Terrassa s'ha acabat aquest cap de setmana a Nàpols. Després de superar brillantment la primera fase, l'equip de Dida Covaccio li esperava una segona força més complicada, atès que els seus tres rivals havien quedat primers dels seus respectius grups. Han estat tres partits exigents en tres dies amb un balanç de dues derrotes i una victòria. En el primer disputat divendres, el natació li va tocar l'os del grup, l'hongarès Fering Baros, plegat d'estrelles internacionals. Els terrassencs van competir prou bé, tot i caure per 8 a 6. El partit decisiu es jugava dissabte contra els anfitrions, el Canotieri. Va ser un duel amb moltes alternatives i amb un arbitratge casolà que va treure de polleguera el natació que va acabar amb 18 exclusions. El partit va començar prou bé amb un gol d'Aguilar. Al segon quart, el panorama es va capgirar com un mitjó i els italians van endosar un 4-0 amb 3 d'aquests gols en superioritat numèrica. A la represa, el natació es va tornar a posar al partit, arribant a l'últim quart amb un 5-4 al marcador, però no va ser suficient. 7 a 4 al final, que deixava els agarencs fora d'Europa. Va ser un partit molt igualat, però hi ha els moments que ells van tindre les seves opcions per poder marxar al marcador, la vam aprofitar, i nosaltres va haver-hi un moment que ens vam, posar, eh, ens vam posar allà al mig, però, però no vam acabar d'atrapar-los. Diumenge es va disputar un partit de tràmit amb el PD Natation perquè tots dos equips ja estaven eliminats. Els Adi de Covacho es van poder acomiadar de la competició amb una bona victòria per 9 a 3. La, la valoració sí que és positiva, però pel fet de que som un equip que, hem, que, que ara portàvem 5 anys sense anar a Europa, que aquest any hi hem tornat, i clar, l'objectiu era arribar al més lluny possible. Uh, està clar que nosaltres cada cop que juguem una fase o juguem un partit anem a guanyar-lo, sigui contra qui sigui. Som conscients que, que allà hi ha clubs, no? els tres clubs contra els que hem jugat, són clubs que porten, uh... no han renunciat a Europa, ells, ells cada any hi van, i clar, perquè, no, això és un experiència l'experiència que ells tenen que nosaltres no, no hem tingut i ara mateix sí que és veritat que, que, que s'ha notat, no? sobretot en aquesta segona fase. Fa créixer el club, l'equip i sobretot fa créixer la ciutat també. O sigui, no us oblidem que al final és el nom de Terrassa el que estem el que s'està sortint a, Europa. El club Natació Terrassa haurà de centrar-se ara en la Lliga. Dijous hi ha ja d'arribar a Can Llom. Amb baterpolo femení, el natació s'ha imposat amb claredat al Rubí per 11 a 6. El conjunt local ha estat superior a les Rubinenques durant tot el partit. L'equip femení del Club Natació Terrassa es presentava aquest dissabte davant la seva afició i ho feia amb una convincent victòria davant el Club Natació Rubí pel resultat d'11 a 6. El conjunt agarenc sempre va ser molt superior a les Rubinenques. Ja en el descans dominava per 7 a 3 i a la represa encara va eixamplar més l'avantatge fins a un 10 a 3. D'aquesta manera el Natació suma els primers 3 punts de la temporada després de perdre la primera jornada a la piscina del Moscardó a Madrid. L'entrenador del Natació, Xavi Pérez, es mostrava satisfet pel partit i valorava el fet que havien pogut participar totes les jugadores. Sí, la veritat és que, és que tenia moltes ganes i a més després de la setmana passada que no que jo no vaig sortir contents amb ella, els hi vaig dir que no vam, que no hem estar bé, que aquest equip no era per, per jugar malament, o sigui, es pot perdre, es pot guanyar, però que, que sobretot el que hem de mantenir és la concentració durant tot el partit. La setmana passada no ho vam tenir i vam perdre, i aquesta setmana no, no podíem cometre el mateix error eh, crec que hem sortit molt enxufades, molt posades, eh, tothom molt conscient del que havia de fer en cada moment i això és el que ha permès que mica en mica poguéssim marxar al marcador i, i arribar a l última part amb, amb, amb el partit amb cinc gols d'avantatge i, i bastant decantat. El natació tornarà a jugar la propera jornada a casa. Serà contra l'escola Waterpolo Zaragoza ara hi creu pels equips de bàsquet femenins de la ciutat que disputen la Copa Catalunya. La JET ha guanyat 57 a 53 al CC i el Club Natació Terrassa ha perdut 34 a 54 contra el Cerdanyola. La Jet ha aconseguit una important victòria aquest diumenge que situa l'equip que dirigeix Rafa Gutiérrez segon a la Copa Catalunya. S'ha imposat al pavelló de Can Jofresa, al Cessi, en un ajustat final 57 a 53. La Jet sempre ha portat la iniciativa en el marcador. Després d'un primer quart molt pobre en denotació, 6 a 5, els dos equips han afinat el canell i s'ha rebut al descans amb 6 punts d'avantatge per les locals, 25 a 19. En el tercer període, el CC s'ha acostat al marcador fins a només 3 punts de les Terrasenques, però la JET ha sabut tancar el partit en un últim quart en el que ha mantingut les distàncies. La JET Coesport suma 5 victòries en 7 partits, a dues de l'imbatut Barça. Pitjor li han anat les coses al Club Natació Terrassa, que s'ha vist àmpliament superat pel Cerdanyola al pavelló del Bonaire. Els 20 punts de diferència del marcador final, 34-54, s'expliquen en bona part per un desastrós inici del natació. Al primer quart, el partit ja quedava pràcticament sentenciat, amb un parcial demolidor, 6-19. Durant la resta del maig, el Cerdanyola ha administrat l'avantatge sense que en cap moment les locals es poguessin apropar al marcador. El Club Natació Terrassa suma 3 victòries i 4 derrotes. Els Minyons han tornat a protagonitzar una magnífica actuació, aquesta vegada a la Diada de Sant Narcís, a Girona. Els Malves han carregat el 3 de 10 amb folre i manilles, han completat el primer 3 de 9 amb folre i agulla de la seva història, el 5 de 9 amb folre i un pila de 8. El 20 de novembre els Minyons celebren la seva Diada a Terrassa. Exhibició dels Minyons de Terrassa a la Diada de Sant Narcís a Girona amb un 3 de 9 en folre i agulla amb un 3 de 10 en folre i manilles carregat, un 5 de 9 i un pilar de 8. El tret de sortida de la plaça del Vi de Girona l'han donat els marrecs de sal amb el primer castell de 9 del dia, un 3 de 9 en folre. Els malbes han estat els segons a l'actuació i d'entrada ja han tret l'artilleria pesada, el 3 de 10 en folre i manilles que finalment només han pogut carregar. Els capgrossos de Mataró s'han afegit a la festa amb un 3 de 9 en folre. A la segona ronda, els marrecs han portat a plaça el 5 de 8 i els minyons han volgut anar més lluny i han descarregat per primera vegada a la seva història el 3 de 9 amb folre i agulla. Els del Maresme, per la seva banda, han carregat el primer 9 de 8 de la seva història, també. A l'última ronda, els de Sal han descarregat el 2 de 8 amb folre i els malves han portat un enorme 5 de 9 amb folre. Els capgrossos han repetit el mateix castell que els marrecs a la plaça del Vi. Els pilars els Minyons han rubricat una magnífica actuació amb un pilar de vuit amb forra i manilles. Tots sabem de la dificultat dels castells que ens plantegem, però quan ells s'hi posen seriosament, ja penso que som la millor colla del món casteller. Ho hem demostrat històricament. Per tant, quan ells estan bé, quan ells estan confiats, quan, quan la canalla demana els castells, quan no es fa mal ningú també després d'una caiguda, doncs ens pot seguir amb el pla i la veritat és que estem molt, molt, molt contents. Clar. La propera actuació dels Minyons serà el 13 de novembre a la diada dels Cics de Granollers, mentre esperen el 20 de novembre a la 38a edició de la seva diada L'associació Grup Sardanista Terrassa Nord ha celebrat aquest dissabte l'acte de cluenda de la temporada d'estiu 2016. La plaça primer de maig ha acollit durant pràcticament tot el dia diferents actuacions i exhibicions de diverses disciplines de ball. Entre altres activitats, una masterclass de tumba, hip-hop, sardanes i sevillanes. La jornada també ha contemplat una botifarrada i actuacions musicals en directe.

El fotògraf David Millan es posa un centenar d'imatges de grups musicals terrassencs de rock i heavy a la sala de la cúpula dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals. La mostra es titula Des dels meus ulls de cristall i es podrà visitar fins l'11 de novembre. El fotògraf musical David Millan ha inaugurat una exposició Des dels meus ulls de cristal·l a l'espai La Cúpula del carrer Sant Pere de Terrassa. En aquesta mostra s'hi poden veure quasi un centenar de fotografies de diferents grups i músics agarens de rock i heavy durant els concerts que han fet a la ciutat o bé a alguna població de l'àrea metropolitana. A la inauguració de dissabte molts dels protagonistes de les fotografies han estat presents a l'acte. De fet, el president dels Amics de les Arts, Jordi Sueca, ha explicat durant la presentació de la mostra fotogràfica que gràcies al mateix, David Millan, s'ha tornat a impulsar la secció de fotografia. Aquesta exposició es combinarà amb altres activitats durant el trimestre. Millan avança que té previst a exposar a Nova York i presentar un llibre en uns mesos. La meva intenció és eh, l'any vinent de cara a l'estiu doncs, publicar un llibre de fotografia on hi haurà cabuda per d'altres músics que, que no estan aquí. Vull publicar un llibre de músics de rock, de heavy, de la ciutat de Terrassa, principalment. Potser algun també de l'àrea metropolitana, on hi haurà cabuda més gent i una visió més, més global, més fotos encara. L'exposició des dels meus ulls de cristall es podrà visitar fins al proper 11 de novembre. Ho deixem aquí. Gràcies per la seva companyia. Que passin una bona nit i una bona castanyada i fins dimecres.